Poder tenir un torneig aquí a Sant Pep com aquest, internacional, amb equips de fora i tal, pels jugadors i per la gent del club ha de ser una experiència inolvidable i més poder-ho fer en una ciutat de bàsquet com Badalona i un club consagrat com Sant Pep. Jo crec que no hi ha escenari millor per poder fer un torneig així. Bueno, la verdad es que el nivel está bien, pero se nota todavía que son los primeros partidos, los jugadores tienen que ir despertando. Bueno, a lo largo del torneo seguro van entrando y va poco a poco mejor. Ha sigut brutal, no hi havia seients buits, gent de peu, sota cistella, impossible entrar, brutal. Doncs ja tocava un torneig així d'esta qualitat, portar equips a fora i els millors nacionals. Jo crec que és un encert, i sobretot també fer-ho aquí, a un lloc tan mític com el Sant Pep, que tothom passes per aquí al centre i vens a veure un bàsquet d'aquesta qualitat, jo crec que és un encert. Et dic que em sembla espectacular. Jo us felicito perquè muntar un torneig d'aquest nivell és molt complicat i econòmicament, sobretot, ojalà que es mantingui. I per part nostra, que ara jo estic al Barça, en tot el que podem ajudar, ja ho sabeu. Per nosaltres era una forma de puesta a punt. Hem estat sobretot molt actius, que era l'objectiu, amb molta intensitat. It's a very high level tournament. Real Madrid, Barcelona, Badalona, Maccabi Tel Aviv. We enjoyed. We started the season 1 month ago and we are very happy to be here. Bueno, la veritat és que penso que és una grandíssima iniciativa, un gran torneig en un camp mític en el qual hem jugat moltíssims per aquí des de fa molts d'anys i a mi, doncs, per mi és un orgull que la ciutat de Badalona consegueixi portar aquests tornejos y aquests grans equips. Hombre, la verdad es que está muy chulo la iniciativa de San Josep de organizar este torneo y la capacidad de convocatoria de equipos de este nivel. Pues la verdad es que yo creo que ha dejado un fin de semana muy chulo para los que nos gusta el baloncesto, especialmente el baloncesto de formación, de ver muchos chavales y de ver baloncesto quizá más puro, digámoslo así, en cuanto al juego de lo que luego se puede ver en profesional. Campió de triples Fruitaway, Zsombor Maronka. Màxim assistent Òptica Universitària, Nikola Misic. MVP local, Òptica Universitària, Gerard Soldevila. MVP Coalci, Rubén López de la Torre. 5 ideal del torneig, Ferran Llorenç, Pau Tendero, Rubén López de la Torre, John Eli Ndiaye, Nikola Misic. Reconeixement a Jordi i Joan Canals per la trajectòria esportiva. Jo crec que la part bona és que no hem perdut la cara en cap moment. Jo crec que hem competit, hem intentat fer coses bé i ens n'hem sortit prou dignament. Molta gent deia que només podríem quedar quarts
hem lluitat les semifinals, hem lluitat tots els partits, hem pogut aconseguir perdre contra el Madrid, que és un repte que hem sigut els que més hem lluitat, d'arribar a la final entre els millors equips de tota Europa. Donar moltes gràcies a tothom perquè ens ha ajudat a arribar fins aquí i poder aconseguir això.